Poder circular de forma gratuïta en minitrens. Aquesta és la realitat del que es pot fer a la trobada vaporista anual de Castell d'Aro. Es tracta d'una activitat de tren tripulat on l'afició pel ferrocarril és clara. La Federació Catalana d'Amics del Ferrocarril impulsa la construcció de mòduls. Un d'ells és el mòdul a escala, com el que veuen en pantalla. Són diorames de mides convencionals que tenen un efecte molt real, fins i tot més que les tradicionals maquetes de trens. La jornada té diversos objectius: fer memòria de la conservació de models de ferrocarrils que han circulat o circulen actualment pel món, mantenir i preservar peces que moltes vegades desapareixen i que la gent jove pugui veure com es va originar el ferrocarril. No anem a jugar a trens, o sigui, el que anem és a preservar els trens. De passada, evidentment, no fem jugar, sinó que fem circulacions, que és el que fa un tren real, circula, doncs aquí el mateix també. Durant l'activitat han fet un reconeixement a la tradició vaporista d'en Quimet, un dels organitzadors de la trobada vaporista des de fa molts anys. És un esdeveniment que va més enllà de les comarques gironines. Associacions de Terrassa, de l'Hospitalet de Llobregat o Cornellà també han vingut. Un acte obert a tothom i que esperen que es mantingui d'aquesta manera molts anys més.